Oh, vinga, faràs tard. El tren cap a Lluc partirà fora tu. Pristol! Cago en Cristo a ficar-me pressa. Al final arriba ben puntual. Lo que ara me preocupa és que aquest tren fa més fum que la pipa d'un índio. Pròxima aturada, Lluc. Next stop, Lluc. Hola, me puc seure amb tu? És que l'altre vagó estable d'aquí jo és que van de torrada. Claro, jugarem a veu, veu. Jo, la veritat, som més de mirar Instagram o el vídeo dels indios que construeixen coses. Jo un dia a la finca vaig intentar fer-me algo. Buah, tio, i què t'hauràs fer? Un tronc. Me mostres? Sí, mira. Joder, estàs com una puta cabra. Sí. Panades, crepei, robiols, voleu resalots? Jo amb ma mare m'ha fet un sàndwich de mortadella crep. Au, vinga, tira aquesta puta merda que jo convid. Senyora, pot deixar el carro aquí. Buah! Tu, pues al final un poc com el Kiko, jo ni a les torres menjo així. Tenc el sucre en sang, se tanca en sucre, jo què sé. Mira, agra cadabra al max, colesterol, que quina más? Quina de menjar? Qui ets tu? Oh my god, però si me segueixes a Instagram... Ja me sap greu, però fora filtre no t'he reconegut. Filtre ta mare, subnormal.